Bé, ara que falten poc més de 2 anys, no?, per les properes eleccions a Barcelona, a la ciutat. 2 anys llargs, eh? Per això una mica més de 2 anys, una mica més. Fas aquesta conferència aquí a la Pedrera, una mica sobre la motivació i el projecte de Barcelona. Jo el que t'he de dir és que, primer, que tens tot el suport de Convergència i Unió, a part del meu personal, tot el suport, i segon que, home, jo crec que Catalunya necessita un canvi, però Barcelona encara més, segons com, no? 30 anys, 30 anys manant els mateixos. 30 anys. Aquest any se celebrarà els 30 anys de manar els mateixos, no? És una situació estranya, jo crec que hi ha un esgotament. Jo crec que passa una situació molt greu, perquè hi ha una pèrdua de confiança, una situació de dificultat econòmica, que hi hauria d'haver lideratge, que hi hauria d'haver força. El que hi ha, jo crec que és un gran desànim, no? I per tant nosaltres el que hem de ser capaços és de transmetre a la gent que el canvi a la ciutat de Barcelona es pot produir. Hi havia molta gent que no s'ho creia. I en aquesta ocasió jo crec que ara sí que la gent s'ho comença a creure. Jo vaig pel carrer i la gent em diu, ostres, ara m'apreten, no? Em diuen, com no ho aconsegueixis, i crea una certa tensió. I això ens fa d'aprofitar de fer aquesta conferència. Ja és el segon any que ho fem. L'hereu, l'alcalde, amb una tradició antiga d'en Maragall i d'en Ros. Sí, la recordo. Doncs fan una conferència sempre al mes de gener i ara nosaltres ens avancem i fem la nostra conferència explicant com volem Barcelona. Molt bé. Doncs jo el que crec que és important és que hi hagi una alternativa, perquè a vegades aquest desànim que tu notes a Barcelona i que jo també noto a Catalunya es compensa si la gent diu, bueno, escolta, però de tota manera això té sortida, això té solució. És impossible. Hi ha cops que diuen és impossible i ara ja diuen no, ara pot ser possible. Doncs escolta. I per això hi ha una cosa que és molt important i que jo agraeixo, i és el partit Convergència i Unió, els dos partits que ens donguin suport. Jo crec que tenim un equip de gent molt maca, molt pancona, però molt pancona, que jo n'estic molt orgullós, però a més jo noto que els dos partits ara ens apoyen d'una manera entusiasta, i això per mi és un motiu de gran satisfacció i que jo agraeixo molt especialment. Jo la presentació d'avui és per exemplificar aquest suport i perquè sàpigues que no estàs sol, que tens el teu equip al costat, però que tens molta altra gent que confia plenament en la feina que faràs per Barcelona. Ara això ens crea una gran responsabilitat, perquè jo als meus els dic, no podem fallar. Això és veritat. No podem fallar. Això també m'ho diuen a mi. Bueno, que estàs una mica igual, No podem fallar, tenim l'obligació de no decepcionar la gent i aconseguir un gran èxit. Jo estic segur que està... Jo tinc la sort que el meu anirà després del teu. Just després. Però no és el nostre, Xavier, no és el nostre. Això, l'èxit ha de ser pel conjunt de Barcelona i pel conjunt de Catalunya, que és el que realment és important. Sort. Gràcies.